Hola a tots i a totes, som Andrés i Seila i en primer lloc volíem agrair a l'organització d'aquestes jornades l'invitació per a presentar la nostra investigació que es titula L'àlbum il·lustrat com a recurs per a trencar fronteres, estudi de casos en les aules de segon d'ESO i cinquè de primària. En primer lloc, per què l'àlbum il·lustrat? Doncs per totes les avantatges que ens ofereix. Ens permet treballar la relació textual i visual, ens permet treballar els recursos literaris, com les metàfores o les metàfores visuals, els colors, les formes que utilitza l'autor per a transmitir el missatge. A més, les il·lustracions criden molt l'atenció dels estudiants per els seus colors o per les formes que presenten. Després, el foment de la lectura, l'animació als nostres estudiants per a que continuen llegint o que descobrisquen noves històries. Les temàtiques molt properes a la realitat dels contextos dels nostres estudiants, temàtiques com desigualtats, racisme, xenofòbia. I a més també ens permet millorar les nocions del llenguatge oral i escrit. A part de la lectura, ja sigui conjunta o individual, després les activitats que es presenten permeten als nostres estudiants seguir desenvolupant les seues capacitats en expressió escrita i en expressió oral. Els objectius que s'han plantejat en aquesta investigació és, primer, analitzar les mostres d'expressió escrita i les reaccions que tenen els alumnes, sobretot aquesta segona part. També comparar les diferents opinions que mostren els estudiants en les diferents etapes educatives, també utilitzar l'àlbum il·lustrat per a trencar estereotips culturals i racials, i, per últim, ja emprar l'àlbum il·lustrat com a font per a motivar la comprensió i producció d'altres textos orals i escrits. Pel que fa a la metodologia, com ja ha parlat Seila i com ja s'anuncia en el nostre títol, es tracta d'un estudi de casos. Simplement hem fet una mateixa proposta, una investigació-acció, es podria considerar, dins l'aula. El que passa és que simplement ella ho ha aplicat al seu alumnat de cinquè de primària i jo ho he aplicat al meu alumnat de segon d'ESO, amb uns contextos totalment diferents. Però, bàsicament, la proposta inicial era fer una lectura de l'àlbum il·lustrat del qual parlarem, que és el viatge, perquè ho hem fet a partir de l'aula de castellà, i continuàvem fent preguntes d'anticipació, tant abans, és a dir, una prelectura, com durant la lectura, per veure si eren capaços i capaces de traure en clar les expressions, les sensacions que podien estimular en una imatge, si eren conscients del que representava cada imatge o què pensaven ells i elles que representava una imatge. I, finalment, unes preguntes de reflexió posteriors a la lectura. Era realment el que més ens interessava a Seila i a mi, perquè és ahir on veiem el grau d'empatia o d'identificació en els personatges. I, de fet, la producció escrita era basada en una pregunta que era ¿qué harías tú si fuera una persona importante del país del otro lado de la frontera? Més o menys. Ho hem formulat de forma més o menys pareguda. Per posar-vos un poquet en context, el viatge de Francesc Casana, l'argument, com ja veieu en les imatges, ja podeu intuir quin és el tema que es tracta. Al cap i a la fi és un viatge prou difícil que experimenta una família i ja en la partida té prous obstacles i aleshores al llarg del viatge tindrà molt més per poder fugir d'aquest país que està en guerra o d'aquest lloc que està en guerra, com ens presenta l'autora, experimenten tragèdies, experimenten caos i que pot ser, encara que siga de forma llunyana, el nostre alumnat segur que ha sentit en algun moment, com les pasteres o gent que ha de fugir o els murs i les valles, és a dir, un tema d'actualitat. En quant als resultats de cinquè de primària, la mostra és de 50 alumnes i a l'hora de presentar el llibre vam seguir la seqüència que ha comentat abans el meu company Andrés, les preguntes prèvies, sobretot què es transmetia a la portada o que a partir de la portada de què pensaven que anava la història. Molts sí que em vaig adonar que relacionaven el que podia anar la història amb el seu context, perquè aquests estudiants pertanyen a un nivell socioeconòmic mitjà alt i molts
relacionaven aquesta portada en una família que se'n va de viatge, una família que perd les maletes en la selva, una família que és perseguida per un gegant perquè estan de viatge en la selva. Després, durant la lectura, molts preguntaven sobre les il·lustracions, per què hi havia un monstre negre o per què hi havia apareixent dos gegants o per què hi havia el mur. Així que ja entràvem un poc més a treballar les metàfores, no? Doncs el monstre negre és la guerra, el gegant són els guàrdies, per això són un poc més grans, i ja per últim el mur. El mur, vam parlar sobre el mur tant físic com més sentimental o personal. És de veres que així hi ha alguna informació que per l'edat potser no es pot afegir aquesta informació perquè tot el seu degut temps, no se pot donar-los molta informació sobre aquest tema per l'edat que tenen, no? Però sí que és veritat que vam estar parlant sobre els guàrdies, sobre les persones que necessiten fugir perquè estan en guerra, que és del que tracta l'àlbum il·lustrat, moltes vegades quines són les opcions que tenen per a passar el mur o els diferents murs que han hagut al llarg de la història. També molts preguntaven sobre la utilitat de les imatges o per què han sigut representades així, que volien més ja... Ells ja anaven més a la part artística. I després, per exemple, de 50 estudiants sí que és de veres que va haver un que es negava a creure la història. Deia que la història no era real, que el que jo estava contant era simplement un conte i ja està, que això no passava en la realitat. No? Després se van portar la sorpresa quan ja vam buscar un poc d'informació que sí que són coses que passen i situacions per les que passa la gent que no són gens fàcils. I ja per últim, en l'última part de l'activitat, que era la pregunta de què faries si fores el president del món o fores el president del govern o fores una persona que té molt de poder, què faries per ajudar-los? Així sí que és de veres que molts d'ells coincideixen, no? En dividir les respostes en 4, en deixar-los passar, com ja he dit, molts coincideixen, no? Moltes respostes són cobrir les necessitats bàsiques, oferir una bona educació, que per a ells seria un col·legi privat, després demanar que passen aquestes fronteres. En quant hi ha nosaltres, que en la part de regularitzar la situació que crida més l'atenció, no? Perquè tenen 10 anys, no podem oblidar. Aleshores, la contestació de no deixar que paguen impostos fins que troben un treball sorprèn, perquè la majoria de nens de 10 o 11 anys no saben què són els impostos. O després una altra resposta, com canviar les lleis. Tan simple com canviar les lleis. Després tenim altres que empatitzen, lluitarien en la guerra per ajudar-los o altres que es centren més en la situació dramàtica que han pogut passar els xiquets. No? Anem a explicar què és la mort i anem a parlar sobre ells de la mort del seu pare. I ja per últim tenim altres respostes més variades, un poc més variades. No? Una, per exemple, es mencionen a Trump com el culpable, altres proporcionarien armes, soldats o armes indestructibles per als refugiats, per a que es pogueren defendre, o un altre nen va dir agafar el guant infinit de Thanos per a defendre els refugiats. D'estos 50 alumnes és de veres que m'agradaria destacar un en particular, que és un xiquet autista, que tinc el plaer de tindre aquest any a la meva classe i encara que formi part d'una investigació més àmplia, sí que m'agradaria comentar que vam estar treballant en ell en l'àlbum i sí que és de veres que se va obsessionar molt en les imatges, les il·lustracions, a ell li cridaven més l'atenció. De fet, va estar com mitja hora mirant el llibre i ell sí que és de veres que preguntava més d'ell per què l'aigua de la platja està negra i per què estan estos dos gegants així i per què són iguals i per què els ulls tenen rojos. Ell sí que feia moltes més preguntes, després li explicaves la història i sí que l'entenia, sí que tenia coneixements del que estava passant. Quan li feies ja l'última pregunta de què faries per ajudar-los, ell comenta que ficaria una esfera molt poderosa per a protegir-nos i per a que no moriren, per a que estigueren bé. Li van preguntar per què una esfera molt poderosa de cristal, no? I és perquè diu que es pot ficar dins de l'esfera
i ningú pot trencar aquest cristall per a entrar i fer-los mal. Pel que fa a les respostes de segon d'ESO, per no repetir-me, simplement volia destacar el context, que és ben diferent. El cas de treballar en aquest context no només és la qüestió d'edat o la diferència d'edat, que tenen 13 anys, quasi 14 anys, i per tant hi ha una maduresa intel·lectual, han tingut més recorregut escolar, per tant les respostes eren molt més amples, no? o canviaven molt el patró. Però sí que destaca, per exemple, el fet de posar o portar a l'aula l'àlbum il·lustrat és un format que pensava jo que anaven a etiquetar-lo d'infantil, però no ha estat així. S'ha desestigmatitzat en l'aula totalment i això ha afavorit treballar de forma super correcta o molt correcta i molt eficient i amb molt de mots. Algunes de les diferències respecte al que ha dit Sheila, simplement ells pensaven que, per exemple, el mostre doncs, era des d'un dimoni fins a la contaminació, fins a la Covid, que ens estava matant, o una venjança de la Mare Terra que, per causa d'haver-la contaminat tant, ens estava donant una lliçó a tots i a totes. Després sí que s'ha hagut d'aprofundir més en els moviments migratoris, ho han reconegut, i, per exemple, han tret valors o han tret respostes com, per exemple, la del vaixell. Quan es representa una pastera on està la família, pensen que al cap i a la fi els ninots que ixen o les cares que ixen d'aquesta pastera representen l'esperança i la preocupació alhora. És a dir, em va dir un alumne, profe, es que la esperanza es lo último que se pierde. Entonces, ellos ya no tienen nada más que perder. I va ser una resposta super contundent. O, per exemple, l'home del bosc, que els ajuda a passar a l'altra banda del mur a canvi de diners, van ràpidament connectar en accions o fets que ocorren en el món, com, per exemple, les barques que ixen de Cuba o els homes els pescadors que a canvi de diner ofereixen la seva barca per tal de creuar el mar. És a dir, que sí que hi havia certa consciència i s'ha pogut fer aquesta relació. Realment l'han fet ells, però ha estat amb preguntes d'anticipació, contínuament interrogant. Els resultats, també per seguir el mateix patró, la majoria els deixaria passar. Ja veieu ahir al Power, a les imatges, les diferents raons, sense perjudicar el país, ajudar primer els més necessitats, el món és de tots i no té sentit que hi hagi una frontera. Després, els que regularitzaven la situació, també com passava en el cas de Sheila, esperàvem que algú incidirà en el tema de les lleis o almenys en els serveis bàsics i elaborar un pla d'ocupació per als que venen de fora. Però després hem trobat gent que no els deixaria passar. Alumnat que, paradòxicament, era gent que tenia un origen de família immigrant o, si no ells, la seva família. I, de fet, atorgar als soldats o als guardians del mur amb armes i amb molts obstacles en l'entrada, tanques electrificades, vull dir, no els deixaven passar però a un preu molt dur. O, per exemple, només deixaven passar a persones en situacions difícils, com ferits de guerra, mares amb fills, i després tenim altres respostes com ara preguntar primer què aporten al país, que va ser un poc graciós perquè va dir, sí, jo les abro el muro, les abro la valla i que me digan, ¿qué vas a aportar? ¿Pa dentro, pa fuera? Aleshores va ser graciosa, però bé. En conclusió, hem vist que les sensacions de la prelectura coincideixen en ambdós cursos i sí que és de veres que el que pot canviar és la pregunta hipotètica del final de la proposta didàctica més idíl·lica en el cas de cinquè, com ha dit Sheila, o més centrada en qüestions
de lògica, per dir-ho d'alguna forma, de qualsevol persona empàtica, i en el cas de segon sí que comença a haver una divergència, una diversitat d'opinions, i ja està construint-se aquesta ideologia política que es deixa veure en les expressions escrites. Al cap i a la fi, i ja ho hem dit al principi, l'àlbum il·lustrat pot servir com a trampolí o com a recurs per a potenciar altres tipologies textuals, i de fet ho hem vist i ho justifiquem contínuament amb expressions lectores molt elaborades, des de l'argumentació fins als debats que va haver en la meva classe, i al final és un recurs també per a tractar temes de l'educació literària, com localitzar o identificar metàfores visuals o l'expressió dels sentiments. I amb això, tant Sheila com jo volem agrair-vos la vostra atenció i vos deixem el nostre correu al final per si voleu comunicar-vos amb nosaltres. Estarem encantats. Moltes gràcies.